L'empatia és la capacitat de comprendre les emocions, necessitats i desitjos dels altres. Aquesta fase ens serveix per centrar-nos en les persones per qui dissenyem. Què els preocupa? Què necessiten? Què desitgen? Per empatitzar, haureu de observar i ser curiosos. Interactuar i dialogar amb aquestes persones per comprendre-les millor. Identificar i tenir en compte la diversitat de les persones per a les qui dissenyeu. Ser inclusius. Descobrir necessitats i oportunitats evidents i també les no tan evidents. Tenir un coneixement profund d'allò que voleu millorar i de les persones que hi participen és la base per fonamentar el vostre procés de disseny.